Hola! Al final m'he animat a fer un directe, perquè bueno, vaig cansar i vaig un poquet fatigat, però bueno. Ai! I estava grave el día de la dona. No recorde a 3 anys que el dia de la dona hagi sigut n'hi hagi hagut tantes convocatòries, tant de moviment i la veritat és que estic contenta perquè tinc esperança de que per fi se tinga en compte pues això, que ninguna dona se veja limitada per ser dona i que entenguem que no som esclaves de ningú. Avui, per exemple, me contaven el cas d'una abueleta, una iaia, que se li havia estacat el seu net en casa, en la nòvia del net, i que no feien res. El net obligava a la iaia a que cuinara, a que netejara, a que li llavara la roba. I ell només diu que li fa companyia i que així no està sola la dona. I dia, collins, és que jo el vull molt, però preferís que estar soles que m'ha d'acompanyar, però què faig? I diu, només sóc una iaia, només sóc una abueleta. Jo com vaig a plantar-li cara al meu net? I dius, collins, és que és doble, diguem, és doble impotència de dir, soc major i dona, que tinc que encarregar-me de la casa. Sí, jo agarraria el net per banda i li diria, chico, no te dones compte que estàs abusant de la confiança, de l'estima que te té la teua iaia? Pues espero que aquestes reivindicacions al voltant d'este dia servisquen per això mateix, per a empoderar a les persones i per altra part per a que cada persona faça una reflexió personal de veure si està abusant de l'estima o de la confiança d'alguna altra persona. I això era la reflexió que us portava avui. Espero que us agradi. Tens algo que dir, Marina? Tens algo que dir? Ah? I Marina està aprenent a fer-se respetar. I més que això, no tindre que fer-se respetar. Que ja el respecte siga algo natural, implícit, que ja vinga donat. O sigui, ens tenim que respectar i punt. I bé, moltes gràcies per veure'm i vinga, adeu. Epa.